món de la moda, la nostra visió va més enllà de l'àmbit econòmic. Per a nosaltres, cada empresa és un agent més de la societat que la representa i se'n nodreix. Per això assumim una responsabilitat social amb el nostre entorn. Estem compromeses a preservar la innocència de la infantesa oferint roba per tothom. Responsabilitat ambiental i social, reducció de residus i embalatges sostenibles, moda ètica i vegana, confecció artesanal i disseny propi, moda inclusiva, reparacions i personalització. El nostre compromís global és la pedra angular dels nostres valors.